Bon dia. Començo la meva intervenció amb un crit de ràbia contra el patriarcat que ens viola, ens mata i ens esclavitza. Volem pobles i ciutats segurs. Ens volem vives a Vilanova, Albacete, a Fuerteventura i també com a treballadores dignes, tota la solidaritat amb les treballadores de la Maduixa a Huelva. President, molt honorable president, conselleres, consellers, diputades, vull començar amb un record especial per la presidenta del Parlament, la Carme Forcadell, i la resta de consellers i conselleres, exdiputades i president de la Generalitat que avui haurien de ser aquí. La democràcia continua suspesa. La repressió i el pla de l'Estat va fent camí. La repressió té com a objectiu, ho hem dit moltes vegades, desmobilitzar la població i treure el focus de la lluita política i els objectius que té un determinat moviment social, el moviment republicà. Tot el país, com el Parlament, continua sota estat d'excepció, sota persecució inquisitorial. No s'enganyin. No ens enganyin. No enganyin a la gent. Parin, si us plau. Per més miratges que vinguin des de Ferraz, per molt que pretenguin fer veure que amb aquest govern que avui ens presenten haguem arribat a alguna mena de lloc a on ens havíem proposat arribar, no ens enganyin. Vostès es van presentar dient que volien restituir el govern. Era el seu projecte, no el nostre. D'altres van dir que volien un govern efectiu per recuperar l'autogovern. Era el seu projecte, no el nostre. I m'atreviria a afirmar, doncs, que cap dels seus objectius s'ha complert. Ni govern restituït ni govern efectiu. I tot plegat ho fan amb una gran habilitat per generar uns miratges, que podria dir inclús per generar uns escenaris farcits de retòrica i mancats de fets reals. No han recuperat les institucions. Les institucions resten segrestades. La sobirania del Parlament seguirà tutelada pels tribunals amb la bancada del 155 com a comissaris polítics. Les finances de la Generalitat, ho saben millor que jo, continuen intervingudes. Van començar certament malament, sense ni tan sols complir els mínims de paritat en el govern que havien presentat i que no van trigar a modificar, no per complir la paritat, sinó per acatar. Però els vull dir una cosa, els dic a vostès i a la senyora Arrimadas, les mujeres no somos una cuota en espacios gobernados por hombres. Menos capitalismo y más vaga feminista. Y menos hipocresía, por favor, senyora Arrimadas. A les persones que formen part d'aquest govern, agrair-los sincerament que entomin aquest repte, que malgrat que sabem que no tenen intenció de dirigir-lo cap a la ruptura amb l'Estat espanyol, s'agraeix la valentia d'entomar la responsabilitat en un estat amb una evident manca de llibertats. En un estat on et condenen a anar a la presó per dir que los bordones son unos ladrones, potser es veuran perseguits per portar el llaç groc. Per tant, gràcies. President Torra, l'equip que li han escollit per governar les engrunes de l'autonomia reforcen les nostres sospites. President Torra, Convergència i Esquerra Republicana li han escollit un equip continuista amb les polítiques dels anteriors governs, continuista amb les polítiques autonomistes. I a més, entenem que és un govern que s'ha constituït per acatar la llei, la Constitució espanyola i l'Estatut d'Autonomia retallat i no ratificat pel poble català. És un govern netament autonòmic, que té com a propòsit desenvolupar plenament l'autonomia. És un govern que seguirà sent intervingut, ja ho he dit, i un govern absolutament compromès amb les polítiques neoliberals des del nostre punt de vista. I si no és així, respongui'm un exemple, sisplau. Quines polítiques podem esperar del nou conseller de Territori i Sostenibilitat? La vella guàrdia de Convergència més rància, neoliberal, que entén allò comú com un espai on especular i fer negoci. El projecte de París que representa l'antic director de l'Incasòl està basat en la promoció de les grans infraestructures que trinxen el territori, la promoció de grans centres comercials a través d'una gran habilitat en la requalificació. Aquest és un projecte totalment oposat al nostre. I no s'enganyi, senyor Torra, en aquest espai no es guanyarà, i amb aquestes polítiques no es guanyarà ni una sola engruna de sobirania. Perquè si accepta gestors per a governar el país, el que farà serà hipotecar-lo encara més a les grans empreses i corporacions que viuen de la renta gràcies a la vella Convergència. I aquest és només un exemple, li deia. Perquè, a més, li han farcit les secretaries generals i els càrrecs d'autèntics professionals de la política que porten anys amb sous milionaris venent-se, com deia el país, el millor postó per mantenir el poder i els seus privilegis. Quina sobirania volen amb aquesta alineació?
Quina base social volen eixamplar si continuen fent el que sempre han fet, sense interpel·lar la majoria social que ja moltes vegades els hem dit que existeix, que és la de la majoria social precaritzada, la dels treballadors i les treballadores que malden per arribar a final de mes. Finalment, si volen un projecte de 70 diputades, no van pel bon camí. De fet, van totalment en contradirecció. Aquest és un govern amb plena vocació autonòmica, un govern compromès amb les polítiques neoliberals. Ni govern restituït, ni govern efectiu. Vaig acabant. El govern que acata, govern que continua prioritzant els interessos del poder a les necessitats de les classes populars. I acabo amb una frase, deixi'm un minut, si us plau, president, amb una frase que també va dir el company Nana i el company Julià de Jòdar, el president Puigdemont. Li va dir: cap govern sorgit d'aquest Parlament no guanyarà la legitimitat si no aplica les mesures indispensables per pal·liar les desigualtats i les exclusions. No ens pot fallar, president. La llibertat política d'aquest poble no es pot fallar, la justícia social per a la seva gent. Moltes gràcies.